Fa molts anys, a aquesta terra on nosaltres vivim hi havia uns pobles anomenats cíbers. Els cíbers vivien en cabanes a la muntanya i cuidaven els seus ramats d'animals. Un dia van aplegar unes naus per la mar. De les naus desembarcaren unes persones que venien de lluny. Eren els fenicis i els grecs. Els fenicis i els grecs digueren: «Quina terra més bonica!» i es feren amics dels ibers. En passar el temps navegant en altres naus van arribar els romans i els cartaginesos, i tots dient: «Quina terra més bonica! Volem viure aquí». Primer lluitaren uns contra els altres, però a la fi es feren amics i visqueren en pau. Construïen cases i camins, treballaren la terra, pescaren i viatjaren molt. Anys després van aplegar els visigots, venien dels països del nord i van dir: «Quina terra més bonica! Volem viure aquí». Passats uns segles arribaren els àrabs procedents del sud. Uns i altres construïren castells i ciutats. Un dia va venir un rei anomenat Jaume I. En Jaume venia amb els seus soldats i també van exclamar: «Quina terra més bonica! Volem viure aquí». El rei Jaume I va entrar a València un 9 d'octubre i va dir que tots els que vivim en esta terra eren valencians. Per a no oblidar-ho, van escriure el llibre dels furs. Per això nosaltres el dia 9 d'octubre celebrem la festa dels valencians. La festa de tots els qui vivim en esta bonica terra. En esta bonica terra. En aquesta bonica terra.